نحب الحرارة نص فلسطين. Estem a Sant Pere Pescador, que ens hem arribat fins al càmping La Veient Alegre 2, que avui toquen aquí els Dizzy Ducks, que són una banda d'estiu que toca bars i càmpings de l'Alt Empordà. I bueno, aviam si avui em deixen pujar a l'escenari i canto alguna cançoneta, no sé. Què, anem cap a dins? So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair, I'm just a shot away from you. And if you leave here, you leave me broken, shattered. I'm just a crosshair, I'm just a shot with the guy. Concert ja, anirem a veure si els del bar ens donen una cervesa gratis per al cantant. Esperem que sí, anem a provar, aviam. Hola. ¿Qué nos daríais una cerveza para el cantante que nos la ha pedido? Som-hi, anirem a portar la birra. Venga, vosotros cuatro, ¿os animáis o qué? Un aplauso para los cuatro, venga. Vamos. Subidon del 15, ens hem pujat a fer un striptease i em sembla que d'aquí una estona pujo a cantar alguna cançoneta, aviam si surt bé. Mare meva, quina vergonya, sisplau. Welche Freude ist wohl größer, Freund an mir, hört schon, ja, der Blüten Ton, welch ein Glück, wenn ich ihn finde, nur geschwinde, nur geschwinde, nur geschwinde. Papa! ¡Ole! ¡Vámonos! Subidon del 1000! But she's sorry. I only heard her talk, but she's sorry. I only touched her hips, but she's sorry. I only kissed her lips, but she's sorry. Gonna have to tell her tonight. Estem aquí amb el cantant de G-Dax. Què tal, Ovidi? Com ha anat el concert d'avui? Bé, ha anat prou bé, hi havia poca gent, però al final ha quallat el tema, vull dir, ens hem entès amb el públic i ha funcionat. I durant l'estiu què feu? Us especialitzeu només en càmpings o toqueu a altres llocs? Home, toquem també a bars, toquem a Figueres al Jim Cassey, sobretot, i és el que ens interessa, perquè el públic dels càmpings són una mica que van a veure la birra i punto. Però ens agradaria fer festes majors i liar-la cada vegada més, no? I durant l'any què feu? Feu concerts per càmpings o us limiteu a 4 bars i ja està? Sí, durant l'any no funcionem tant i fem més el que dius, més 4 bars i... O sigui, sou un grup sobretot d'estiu, no? De càmpings i de festa d'estiu. De moment sí, però esperem que duri i que ens puguem guanyar la vida durant tot l'any d'això. Vale, doncs moltes gràcies, Ovidi. Això ja s'ha acabat, han estat 2 hores de concert, han estat una passada, bueno, un show impressionant. No només he pujat a cantar, sinó que he fet un striptease, he pujat a ballar amb la gent del càmping, bueno, una passada. Estic feta pols i em sap greu, però me'n vaig a dormir, no puc més. كيف الحرارة نص فلسطين؟ محل كيف الحرارة نص فلسطين؟